Presentem Viatge a Vinyó, versos dibuixats de Manola i Rosa Roig, que ha estat publicat per el petit editor. Rosa, Manola, benvinguda. Gràcies. Gràcies, Manola. Què trobem en aquest poemari? Parlem primer del text, de les imatges textuals i després de les imatges visuals. Què trobem, Rosa? Mm, eh, trobem un, una, un record, una memòria, Trobem un paisatge que es converteix, un paisatge en Avinyó que de sobte es converteix en el meu paisatge, en el paisatge de les canyes, de l'arròs, de Sueca, del riu, del xúquer, del roine, i trobem també eh, un viatge interior, una resposta a un moment de dolor i un camí de tornada cap a la vida. Bàsicament això és el que, el que trobem i jo crec que trobem l'explosió, l'esclat, l'esclat de les pedres, de les pedres com a, com a símbol. N'hi ha una persona, que Vicenta Llorga, que ha fet el pròleg, que es va parar a contar totes les pedres que apareixien en viatge a Vinyó. I realment eren moltíssimes pedres, les pedres com a, com a metàfora, les pedres d'una forma quasi que humana. No? Les pedres com a memòria. Les pedres com a memòria, les pedres com a, com a contenidor de la força, com a protecció i, en definitiva, com a un element que, en el qual el dolor eh, ens havia ens havia convertit a nosaltres en, en, en pedra i després ens, la mateixa pedra que esclata ens ha tornat a la vida. Diversos dibuixats, Manola. Eh, sí, com explica Rosa, Viatge a Vinyó és més que un llibre de poesia o un llibre il·lustrat. Viatge a Vinyó és el final d'un camí de quasi 20 anys que, que compartim Rosa i jo. I en un moment determinat la pedra, en el meu cas, apareix, apareix en la meva vida com a, com a necessitat de plasmar-la i dibuixar-la d'alguna manera. La dibuixo en forma de dona perquè així és com la sent. Per què la pedra? Perquè la pedra és la, la representació de la terra, de la mare. També és la representació de la perpetuïtat. La pedra acompanya els als rituals funeraris des de que l'home és home o des de que la dona és dona. Eh, L'art ha acompanyat sempre a aquests rituals i d'alguna manera, i pràcticament sense adonar-me'n, allò forma part de les meues il·lustracions en un moment determinat la pedra també apareix en la vida de Rosa, ella des de la paraula, i algunes de les imatges són abans que els versos, abans, de, abans, de versos. abans que els versos, i altres no altres són després de la lectura del text, però jo crec que, que, que totes dos formen una simbiosi eh, molt natural, sense plantejar-nos eh, cada una des, de, des dels seus recursos, des del seu llenguatge, arribem a una mateixa conclusió i utilitzem el mateix símbol per a representar aquell dolor i aquella pena, pedra, que, que arrastràvem i que finalment amollem i reconduïm cap a la vida. Perquè nosaltres hem fet, hem col·laborem sí. i creem a quatre mans en, en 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 diferents registres. Este llibre, que a més a més jo no volia publicar i que està sí per la insistència. Un llibre, objecte, eh? un, llibre, un, llibre sí, un llibre objecte, objecte un llibre, objecte, un llibre mínim. Cal reivindicar. Cal reivindicar, sí, un llibre de 13 de 13 poemes i 13 il·lustracions, breu, eh, mínim. Ehm el que dia és que les pedres també apareixen nuetes, aleshores eh, jo no volia fer públics eixos versos, no sé ben bé per què, perquè eren eh, uns versos molt personals, molt, molt, molt interiors, molt íntims, perquè en definitiva és com ens hem refet d'un dolor, efectivament. Anem a desvelar, eh, que el lector desvele, i ser dolor, que, que és el que sí que... Però no és un llibre trist. No, no. En no. absolut, és un, és un, encara que la mort és una presència, també ho és la vida. La mort és la vida, i la vida és la mort. Vull dir, la, du la dualitat de les dues han de, han de caminar juntes per eixe viatge, i realment jo crec que és un llibre optimista, o que és un llibre sinó optimista que afronta les coses tal com menen i després es refà i mostra les seues ferides perquè un no ha de sentir vergonya o no ha de sentir que no ha de, ha de mostrar les ferides que la vida t'ha fet o t'ha marcat. Les pedres, les pedres que representen la força, també representen la plasticitat perquè es deixen transformar, es deixen modificar per l'aire, per l'aigua, pel vent. I la minimització del ser humà. Les pedres perduren, les sí, persones i com, no. Com, i, com, I com hem descobert, després de fer el llibre, hem descobert que l'art ja havia afrontat a les pedres i hem descobert, per exemple, un personatge que avui Manola em deia és es que va escriure el llibre l'any que, que jo vaig néixer, Roger Kelua, que ha escrit un llibre preciós, una prosa poètica magnífica, on efectivament les nostres pedres, pedres més humils i si vols, s'han convertit, eh, han trobat la, una, una dimensió que nosaltres no pensàvem que, que, que tenien. No? Estàs parlant de coincidències, però jo crec que les coincidències passen perquè passen, no, no són anecdòtiques. I tal vegada... Pues... Ahir, la coincidència de que aquest llibre, Pedres, va ser l'any que com van i ara vosaltres, uns anys després, feu aquest llibre, crec que... Però, cosa... a més a més, com que sí que algú ens pregunta i com va, perquè presentem ara el llibre, no? I, I a més a més, quan presentem el, quan presentem el viatge a Vinyó, eh, les pedres apareixen en companyia del vi, apareixen en companyia de més de més elements que, que formen part de rituals al voltant de la vida i al voltant de la mort, no? És el vi, és el menjar, són els sabors, la festa, eh? és la festa, és la reunió... Llavors, eh, buscant també informació, perquè algú preguntava com podeu presentar un, un llibre que parla del dolor o, o que està fet des del dolor, però i, i amb vins, amb, amb, amb un maridatge, amb un tast i, i bueno, hem començat a mirar i el que comentava Manola és que eh, l'ésser humà necessita de la reunió, necessita de, necessita de la col·lectivitat, necessita de, de fer-se sentir tots i cada un dels seus, del seu sentit per a refer-se. Viatge a Vinyó, versos dibuixats, Manola Roig, eh, Rosa Roig, un plaer compartir aquests minuts amb nosaltres, molt d'èxit i moltes moltes pedres. Moltes gràcies.